en aquesta setmana de Pasqua, convocats per el Consell de Direcció de la revista Església Viva, encara no per a celebrar el seu 50 aniversari, perquè falten uns mesos, però pràcticament quasi ja com un preludi o anticipació d'aquest 50 aniversari amb la presentació d'aquest número, que és el 261, una revista que té, com bé sabeu, una llarguíssima trajectòria des de l'any 66 fins a l'actualitat, mantinguda perquè Antonio Duato ha estat ahí com l'ànima de la revista, bueno, l'ànima i moltes més coses, perquè si no fora per tot el seu treball, veritat, realment jo crec que aquesta trajectòria tan llarga, tan dilatada, no hauria estat possible. I ens acompanya Teresa Forcades, també coneguda ja al País Valencià, perquè ha estat moltes vegades, inclús en la pròpia universitat, i bueno, us dono la benvinguda a totes i a tots, així ja al Col·legi Rector Peset, donant-li les gràcies a Ana Bonmatí, la directora, que està per ací, per haver-nos acollit aquesta setmana de Pasqua, i a Teresa per haver vingut a acompanyar-nos en la presentació d'aquest número. Sense més preàmbuls, ja li dono la paraula a Antonio Duato. Per favor, Antonio. Bona vesprada, amigues i amics. Em toca parlar de la història d'una revista que va néixer a Castella, que està escrita sempre en tots els números en castellà, alguna excepció s'ha fet alguna vegada per publicar alguna cosa en basc o en català, però, i això podria ser una excusa per dir, jo també parlant d'esta revista en castellà, però vull fer l'esforç de parlar en valencià. Esforç doble, perquè m'ho havia preparat tot en unes fulles, estava tot escrit, però a la fi, fa un moment, m'ha donat que seria molt avorrit, perquè jo no sé programar ni escriure una intervenció oral. És que no sé, mai ho ha fet. Ho ha intentat a vegades, però sempre me passa el mateix. Jo dic, això té que ser un altre, fins que no tinc les cares, el grup que sou, perquè jo pensava un col·legi major, gent universitària, però a lo millor ja que tindré, ja també, sí, a lo millor ja que tindré més rigor i rigor intel·lectual, no. Jo trataré de dir-vos les coses que estan així, això algun dia es publicarà, s'ha publicat ja part també en la revista, algun dia es publicarà potser en un altre. I la meva intenció és parlar de per què ha continuat tots aquests 50 anys una església que no té cap recolzament institucional, ni de l'església oficial, ni d'una congregació religiosa i de ninguna institució educativa o universitària, com és que ha pogut continuar tants anys? I per mi una de les coses és que va prendre els arrels molt profunds així al País Valencià. La revista va néixer en l'any 65, o sigui, fa ja 50 anys, s'estaven ja prenent les decisions, preparant el primer número, fent-se les reunions. Recordem-nos què era l'any 65, 1965. Estava a punt de concloure un concili vaticà promogut per la fe i la humilitat d'un personatge verament extraordinari que va ser el papa Joan XXIII. En Espanya, en canvi, el concili, com dia l'arquebisbe de Sevilla, Bueno i Montreal, va trobar els bisbes en calçotets, és la frase que hi havia. Nosaltres tenim la prova així mateixa en València. L'arquebisbe aquell bo i molt social, paternalísticament social, l'arquebisbe de València, que fou don Marcelí, ell va vindre la última sessió de l'any 65, en desembre, escandalitzat, dient-nos com era possible que s'hagués aprovat un decret sobre llibertat religiosa que tombava de tot el projecte, l'ideal de l'Espanya catòlica.
d'Espanya nacionalment catòlica i única. En aquesta diòcesi, especialment, no es donava massa importància al concili, almenys en els elements acadèmics. Sabeu que el seminari, encara que siguin els professors, presumien de ser molt il·lustrats, digueren que aquest era un concili de segona categoria, que era un concili que no deixaria història, que el verdader concili era el de Trent, aquell sí que havia fet una fundamentació dogmàtica forta. Alguns estaven amb el bisbe Moralejo procurant adaptar la diòcesi a les noves pastorals, però eren pocs. Jo me vaig enterar que existia la revista, però no circulava en València. Però des del primer moment me vaig adonar que era una revista que, encara que estava feta per professors de teologia, el Setién, el Rafael Belda, Ubieta, un gran escriturista que va coordinar la Bíblia de Jerusalem, tots procuraven en la revista, i per això la feren completament a part, com una cosa personal, no acadèmica, no eclesiàstica. El que volien procurar és fer el canvi de mentalitat, el canvi profund d'estructures i fer un postconcili que no fora solo un maquillatge aparent i exterior, sinó fer-lo en profunditat. El fet de connectar-me en la revista va ser un esdeveniment personal de la meva biografia, que l'any 69 vaig deixar jo els meus càrrecs que tenia a València de vicari i m'invitaren a anar a Barcelona a ser rector d'un col·legi major també, el Col·legi Major de Santiago, que estava previst com col·legi per les vocacions adultes, és a dir, per les vocacions de gent major que anara allí. Jo vaig anar amb molta il·lusió i sobretot el més decisiu va ser que em vaig posar en contacte amb tot el grup d'Iglesia Viva, els quals ja coneixia alguns de temps, perquè havien estudiat junts, perquè havien estat junts en els grupets de seminaristes Jesús Obrero, algú potser ho recorda, però va haver ja en els anys 50 un moviment que va moure inclús molts seminaristes precisament a anar a buscar a la classe obrera, etc. Entre ells Ricardo Alberdi, que estava ja en la revista i que ha tingut una importància molt gran. Aleshores, en l'any 65, jo estava dient que ja s'havia fet la revista i un detall també que tenia així il·luminat. El claretià Pere Casaldàliga, que encara no s'havia traslladat a Brasil, és el que va suggerir als seus amics el títol, Iglesia Viva. O sigui, el títol mos prové i és una herència de Pere Casaldàliga. L'editorial que se va ocupar d'això va ser Desclé de Bruguer, que era el belga, però que tenien en Bilbao. I des del principi jo vaig veure i vaig també participar en la formulació del que serien els objectius d'Iglesia Viva, que des del principi, des d'aquells anys primers, dels anys 60, fins avui, s'han concretat sempre en aquests 3 punts que per nosaltres són quasi com la llei i l'escritura. Una nova comprensió de lo que significa ser cristià en la cultura i el món d'avui. Repensar el problema de la identitat teològica i culturalment. Un canvi estructural que situés l'Església sense cap privilegi ni concordat a la part dels ciutadans normals. I un compromís de lluita amb la resta de tots els ciutadans, no solament com cristians, sinó junt amb tots, en tot el que siga aconseguir una societat més íntegrament democràtica. Això es va formular en els primers anys, en això seguim. El que passa és que això ha passat diverses èpoques. Al principi la lluita va ser contra el nacionalcatolicisme,
però després va ser contra les tentacions que ja esdevinaven del neocapitalisme, neocapitalisme que ara es diu més el neoliberalisme, sobretot des que s'ha fet financier i global, y les tentacions també per a una iglesia que fora un poc una iglesia oficial com la que entonces havia en Alemanya i en altres països, que tenien molts diners, tenien institucions també molt grans, però tot això tenien que fer-ho amb un silenci sobre les situacions reals. Sabeu que va ser ja la pugna entre la iglesia oficial en temps del feixisme en Alemanya i la iglesia confessante de Bonhoeffer i d'altres. Això tot ho preveiem, ho publicaven. Podeu trobar-ho tot. Una de les novetats és que des de fa 4 mesos tot el que és l'edició d'Iglesia Viva en tots aquests 50 anys està ja en la web, en la nostra web, iviva.org, no oblideu-vos de la meva xerrada, si conserveu almenys aquestes sigles que en qualsevol moment, i viva. No és que volem llevar la relació d'Iglésia, sinó que volem donar un logo i un símbol més modern. Aleshores, la I han fet només que una I, que és d'internet i d'Iviva. El més important és que el que siga viu i el cristianisme siga viu. Com us deia, aquell esdeveniment em va a mi clavar en tots els primers anys, el primer any que vaig estar solament un any en Salamanca, que era el quart any, el 5è de la revista. Però me vaig integrar molt. Tant és així que quan va arribar l'estiu de 1970 quedava la revista sense director i sense editor. El director, Ferran Sebastián, va ser degà de la Facultat de Teologia. L'editor, des de Bèlgica, li digueren a Bilbao, això no és negoci, en les comptes, això no pot continuar. I entonces me digueren, i per què no t'encarregues tu? De què? De tot. De ser director, de ser editor, sí, però jo tinc que anar a València, perquè no pensava jo quedar-me a Salamanca per això. Com vulguis. I això va ser un secret perquè en el 5è any va vindre la revista a València. I a València sí que tinc que reconèixer que no he estat mai a soles, que he tingut sempre molta ajuda, que he tingut sempre recolzaments molt importants. I això és el que us volia contar molt senzillament. Però, en primer lloc, el més important que va donar a tota la revista Iglesia Viva va ser una visió de la realitat que la transmetia des de la seva seu al Port de Sagunt. Imagineu-vos l'any 72, 71, 72, que la revista va al Port de Sagunt. Què era el Port de Sagunt? Allò era un bullir de lluita obrera. Allí se feien vagues, se feien manifestacions, se feien corregudes, i tot això en l'equip extraordinari d'Iglesia Viva ho podia portar jo perquè tenia ajuda, tenia gent que me donava ajuda de tot i tenia els locals de la parròquia, tot això va ser molt important. I sobretot transmetia que l'Álvarez Volado a mi m'hauria dit és molt significatiu que en aquests anys Iglesia Viva estigui feta per professors universitaris i tinga la seu al Port de Sagunt. Perquè en el Port de Sagunt s'estava vivint la verdadera vida de la lluita per la democràcia, per les llibertats, per el món obrer, més que en ningú puesto. Jo crec que aquest realisme, que d'altra banda eren molt sensibles a això, el Rafael Belda, el Ricardo Alberdi i els altres que venien del País Basc i de Barcelona, el Rovira Belloso i tota aquesta gent, va ser també un poc una mesura. Més encara, quan es començàrem a tindre dificultats amb les autoritats del franquisme.
tingueren en l'any entre el 72 i 73 3 expedients, 2 dels quals terminaren en una multa de 50.000 pessetes. Podeu trobar també tot això, i jo us estalvia també el fer història de tot això, però és molt interessant, en la pàgina d'Iglesia Viva. Veureu que quan posa la col·lecció completa posa també a mà dreta un quadret per a entrar per temes, i si en temes podeu expedient, vos trobareu els 3 expedients de la revista ANI. Aconselle llegir-ho, i si la gent és més jove, més encara, perquè veurà com les distincions que feia la Iglesia era privilegiada i la Iglesia estava protegida per el govern de Franco i tal. No era de veres. Alguna Iglesia. Altres estaven tan perseguits també com el món obrer. I encara que estaven podent posar a disposició dels moviments obrers i dels moviments revolucionaris les nostres parròquies, els nostres locals i la nostra autoritat. Iglesia Viva, quan es feia una reunió allà al Port de Sagunt, on qualsevol puesto també de València, de la taula democràtica o d'algun moviment allà en el Port de Sagunt, portaven números, com este era més senzill entonces, es donaven a tots perquè si venia la policia trobaria que estaven llegint una encíclica social i comentant una encíclica social. I havia també de protecció, això es feia. I per això va estar molt difundida. Quan tinguérem estos plecs de càrrecs, jo recordo també en el despatx d'un abocat que jo estimo molt, he procurat cridar-lo avui però no l'ha trobat, ja veurem que ho senta, que estimo molt d'aquell temps, encara no era del PSOE, ni menys president de la Generalitat, Josep Lluís Albinyana. I Albinyana me va organitzar una reunió d'altres advocats que estaven quasi tots, no solament Luis Monraval, sinó Vicent Montés, estava Serafín Ríos, estava Noguera Ros, Manolo del Hierro, estaven tots ajudant a veure com defensaven això. Alguna vegada no pogueren, des d'ací de València la veritat és que no pogueren defensar, els càrrecs no servien. Va servir només en un dels expedients el servei de García de Enterría, el gran catedràtic de Madrid, que va trobar un error formal en l'expedient, ho va demostrar al Suprem i en el Suprem guanyaren i ens tornaren unes 50.000 pessetes. No tinc anat molt a pressa, l'últim expedient va acabar no en multes en una cosa que pareixia més greu. Vosaltres teniu que restringir-vos a les coses estrictament religioses. No podeu parlar de tot i de la situació social. I si no, teniu que entrar amb tots els requisits de la llei de Fraga, de la llei que entonces estava. I què feren? Pues mira, trobarem una persona que està així, que ella sí que és una de les columnes fonamentals d'Iglesia Viva i de moltes altres coses. Josep Antoni Comes, no sé on està, Josep Antoni Comes havia fet la carrera de periodista, ell se va oferir, se va incorporar al grup, el primer motiu semblava que era només que formar o jurídic, però va aportar també tot el seu saber, tota la seva constància, tot el seu treball, que encara ell continua ahí treballant i anant a les parròquies i tal, i tot això ho va fer per anys i anys en Iglesia Viva. I això sí que és una cosa que difícilment s'haguera pogut trobar, a més, amb més generositat i amb més, sense demanar res, en un altre lloc. I ell ho va fer. I va ser precisament fruit també d'un d'estos. Després tenien que deixar Port de Sagunt, perquè jo deixava la parròquia. Tenien que trobar un altre lloc, un altre seu. I va ser una altra persona que està també per així, Joaquim Ximo Adell, que Ximo Adell es va deixar la seva casa familiar on havien viscut els pares,
però ja el pare ja no vivia allí, es va deixar aquella casa per a la nostra seu, en el centre carrer de Garrigues. I aquell carrer de Garrigues va ser molt important en aquells anys, després del 74-75. Allí estava Justícia i Pau, que va també defensar totes les causes, que va fer el primer míting polític de tots els partits d'esquerra que se feren a València, va ser organitzat per Justícia i Pau, que estava allí, convivint en Església Viva, fent arrel també d'Església Viva, compreneu? Allí es va crear Saó. La nostra revista era en castellà. Alguns ens diuen, sí, per què no la feu en valencià? I dic, perquè tenim que distribuir-la en tota Espanya i en tot el món. Però des d'ahir, des de les inquietuds de Comes i altres, se va fer el grupet, al principi participant en la mateixa seu de Saó, que ja sabeu l'important que ha sigut. Volia fer una referència també molt especial, no estarà així, però per a mi personalment ha sigut també una de les persones més importants, que és Ximo García Roca. Ximo García Roca va representar un recolzament des del punt de vista teològic, però d'una teologia a partir de la realitat dels marginats, que sense ser teòricament teologia de la liberació, perquè estava feta des d'ací, des de baix, però sempre des dels marginats, va ser un dels més importants. Ell va vindre a Església Viva, va vindre a trobar-me al Port de Sagunt i va dir, jo vinc així, estic ja molt empenyat en les coses dels xavals abandonats, que sabeu, de protecció, del Tribunal de Protecció de Menors. Però jo tinc que conservar un ambient teològic que no trobava a València de cap manera. I ell va entrar i es va concentrar magníficament en tots els altres doctors de teologia que havia allí. Va ser, jo crec que pot ser el més interessant. En concret, per exemple, el primer article que va escriure en Església Viva en l'any 76, García Roca, va ser sobre el agnóstico de Tierno Galván. Havia escrit un llibre, Tierno Galván, i ell feia una discussió amb Tierno Galván. Si aneu, me faré pesar, però és igual, jo soc propagandista en això, si aneu a Església i Viva Or i busqueu també a mà dreta de la col·lecció completa debats, veureu que el primer és el de Ximo García Roca, però després un llistat de coses interessantíssimes en la fe, en debats, en pensadors moderns, ja ho veureu. Ximo García Roca, almenys en Església Viva, ha tingut la manera d'expressar-se. Tots els articles també els trobareu de Ximo García Roca en I Viva Or, trobareu tots els articles i veureu la riquesa de pensament teològic. L'últim és un article, l'últim ve així, que ara parlarà també d'ell, però una de les coses que ha fet també en el blog de I Viva Or va ser si era o no teòleg el papa Francesc. I ell ha defensat, i tenim que defensar ara més que mai, que té una teologia i una teologia més bona que la del cardenal Müller, que el vol controlar, i que la de Ratzinger, que sembla que és el màxim teòleg, i tots sabem, algú ha fet i ha estudiat també la teologia de Ratzinger, sap que no és així. La verdadera teologia té que partir també de la realitat, ser una teologia i una mística d'ulls oberts, com ha dit ara fa poc el Molman. I ja tinc que acabar. Només un altre nom, podria citar-ne tants, però només un altre nom que per a mi és especialment important, inclús a nivell personal, però també a nivell de la revista. L'amic Emili Tortosa. Emili Tortosa i Lola, la seva dona, que també va estar en les oficines d'Església Viva i de Saó. Però Emili Tortosa és un exemple d'un humanista valencià de la talla o del tal
de Lluís Vives per lo que ell integra de cultura, molt més de lo que sembla. I prova d'això és que durant molts anys, els últims anys, ha estat cada 3 mesos presentant una pel·lícula en Iglesia Viva i presentar-la inclús en els aspectes ètics. Ara hi ha una altra persona que continua, però ella ha estat molts anys. I a més, en els moments que estaven en màxima dificultat, ha sigut un dels que ens ha procurat també recolzament de diners. Tota aquesta història, a mi, jo trau aquesta conclusió. Iglesia Viva té avui necessitat de continuar més que mai. Iglesia Viva va néixer en un moment de transició i de desorientació amb un papa que tenia fe per recolzar i traure les idees i els programes d'aquest papa. Ara estem en una situació molt pareguda. Tenint un papa francès que està dient i que està prometent discursos i gestos molt importants, que algú diu això no anirà a fi perquè se'l carregaran antes d'una altra manera. Sí, té moltes dificultats. Hi ha tota una resistència que la tenia també Joan XXIII, una resistència de bisbes i de cardenals als seus projectes, però tenim que recolzar-ho. I tenim que recolzar també tot el que està bullint ara a València, a tota Espanya, sobretot, i a tot el món, que és aquesta indignació, aquesta exigència de canvi verter, una exigència de més justícia i una resistència més gran a tot el neoliberalisme que està arruïnant, està matant, com diu Francesc, matant a molta gent, arruïnant, marginant tota. Això ho podem fer des de València. I l'Iglesia Viva per ara continuarà a València. I jo compto també amb la vostra ajuda. I compto que les noves generacions que ens substituiran tinguin també l'ajuda i el suport a València que jo he tingut. Com? Doncs per una banda, els nostres mitjans. Així està la revista en paper que continuarà, però me pareix que ja ha parlat de IBIVAOR. Doncs IBIVAOR, on tenim molta esperança de ser també un centre de dinamisme, no solament de documentació i d'història, sinó de dinamisme per al futur. I en la medida en què entreu, inviteu a la gent a entrar i animeu, ahí estarà. I per una altra banda tenim també la seu a València, i vos podeu informar d'on està entrant també en la pàgina, podeu posar-vos en contacte amb nosaltres, farem presentacions de llibres no tan nombroses com aquesta, perquè no cabrien allí, perquè és molt més xicotet, però algunes coses farem allí, alguns actes, allí se poden fer reunions, i ja han fet algunes xicotets seminaris sobre un article de la revista, sobre algun assunt, i estarà a disposició també de la societat valenciana i de les esquerres valencianes en aquest moment d'evolució. I perdoneu-me que m'he passat, deixo la paraula, però si haguera llegit tot, haguera sigut pitjor. Moltíssimes gràcies, Antonio. És obvi que ningú pot